d'Iniciativa Legislativa Popular del Servici Públic de Ràdio Televisió Valenciana. En la carpeta tenen també la publicació del BOC de l'ordenació de les esmenes. Hi ha esmenes que ha presentat únicament el grup parlamentari popular, concretament 14 esmenes. Per a la seva defensa té la paraula l'il·lustre diputat señor Alfredo Castelló. Muchas gracias, presidente. En primer lugar, como es lógico, dar la bienvenida a los representantes de los promotores de la iniciativa legislativa popular que hoy nos acompañan en esta sala para el debate de estas enmiendas. Como bien ha dicho el presidente, hemos presentado 14 enmiendas que buscan sentar las bases y plantear los principios sobre los que debería pivotar una nueva radiotelevisión pública. Ese es el objetivo que buscan nuestras enmiendas, garantizar esa finalidad. Como podrán haber comprobado, y esa es nuestra finalidad, todas las propuestas son en positivo y buscan el consenso, puesto que se mantiene, además, en todo momento, el espíritu original de la iniciativa, y no solo se mantiene ese espíritu, sino que la viabiliza realmente. Ese es el contenido de la reunión que tuvimos la semana pasada con los representantes de los promotores, trasladarle nuestra idea, trasladarle el por qué pensamos que hay que hacer estas modificaciones para que realmente pueda llevarse a cabo con todas las garantías el proceso de creación de una nueva radiotelevisión pública valenciana. En esencia, esas enmiendas hablan de mejorar el contenido que se plantea en esa ley respecto a que incluimos el fomento de iniciativas educativas y formativas y cultura del esfuerzo, hablamos de lucha contra la violencia de género, hablamos de mejorar también el texto en lo relativo a favorecer la convivencia, el respeto y el diálogo en cuanto establecemos específicamente la lucha contra la homofobia y el respeto al colectivo LGTBI. Hablamos también, como es lógico, siendo el Grupo Popular el que da sustento al Consell, de las condiciones que habló el presidente Alberto Fabra para la puesta en marcha de la radio-televisión. También hacemos una referencia clarísima a la disposición adicional tercera, que luego comentaré, a la seguridad jurídica que se busca en cuanto a la mejora de esa seguridad jurídica que plantea el ILP, referido a los procedimientos que están en marcha actualmente. Cambiamos aquellos términos que hablan de normalización lingüística, territorios de ámbito lingüístico compartido y territorio valenciano por Comunitat Valenciana. Y hay un cambio también bastante importante, que creemos que es sustancial, pero que para nada impide el texto de iniciativa legislativa popular cuando habla de titularidad y gestión pública, y nosotros hablamos de titularidad pública, por supuesto, y cualquier modalidad de gestión prevista en la ley reguladora de los contratos del sector público, que también incluye, como es lógico, la gestión directa. Y por último, cuando habla del servicio en valenciano, que se haga preferentemente en valenciano, es lo que dicen nuestras enmiendas. Como ustedes han visto en la ordenación de las enmiendas, empieza hablando del artículo 1 y por lo tanto dejaremos la exposición de motivos para la 14ª porque es el orden en el que está establecido. En el artículo 1 hacemos una leve modificación en el sentido que habla del derecho colectivo del pueblo valenciano, tenemos medios de comunicación, etcétera, y nosotros establecemos en ese objeto de una forma, creemos que mucho más concisa y clara y sin hacer alusión a un derecho que no está contenido en ningún ordenamiento jurídico, el establecer las fórmulas que permitan recibir y comunicar información y opinión en lengua propia del pueblo valenciano y disfrutar de unos medios de comunicación visuales públicos que utilicen el idioma valenciano siempre que se cumplan las exigencias que luego hablamos en la disposición adicional tercera. Añadimos un punto tercero en el que se habla de que con este objeto se regulan los principios de la prestación por parte de la Generalitat del servicio público de radiotelevisión por cualquier medio o canal de difusión. Es decir, centramos clarísimamente que esos principios que hablamos son para establecer un nuevo servicio público de radio y televisión. El artículo 2 tiene también una pequeña modificación
en cuanto a que establece en el punto 2 la obligación de los poderes públicos de establecer, desarrollar y mantener los medios necesarios para garantizar la eficacia de los derechos mencionados, que pensamos que puede ser antiestatutaria, y lo dejamos en los términos en los que habla el Estatuto de Autonomía. Hablamos también, cuando habla de normalización cultural lingüística, lo sustituimos por nuestra cultura y lengua propia, que como ven no es esencial, pero sí que evidencia nuestra forma de pensar respecto a estas cuestiones, que es no excluyente. Mínima modificación en el artículo 3, en el que se incluye no solo para el fomento del valenciano los medios de comunicación públicos a los que hace referencia, sino que también incluimos los privados, que pensamos que también se tiene que hacer un esfuerzo en ese sentido, y se cambia la palabra que es esencial para el fomento del idioma valenciano, simplemente se elimina porque contribuyen al fomento del idioma valenciano, así como a la protección del patrimonio cultural. No se cambia nada más en ese artículo. Simplemente el hecho de que sea esencial se elimina y se cambia por se considera un mecanismo adecuado para. Como ven, nada realmente sustancial ni que atente al espíritu de la PNL. Ya vamos por el artículo cuarto. Había una duplicidad, se llamaba en unos sitios servicio público de radiodifusión pública valenciana, etcétera, y lo hemos cambiado y hemos dejado por una cuestión de estilo, y hablamos siempre del servicio público de radiotelevisión valenciana, porque nos parecía mucho más claro de esta forma. El resto del artículo, salvo el punto E, que es el final, y el punto 2A y el punto 2E, son correcciones de estilo simplemente, y una que afecta en el punto 1.2 a que la Generalitat, de acuerdo con el Estatuto de Autonomía Valenciano, no asume la obligación de crear y mantener, sino lo que dice el Estatuto es que podrá crear y mantener. Lo que hacemos es transcribir literalmente ese artículo. Las dos cuestiones que le he anticipado previamente, como es que sea en valenciano, lo cambiamos por preferentemente en idioma valenciano, y titularidad pública y gestión directa, como antes les comenté, lo cambiamos por cualquier fórmula de gestión reseñada en la Ley Reguladora de Contratos del Sector Público, entre los que se encuentra también, como ustedes bien saben, la gestión directa. El resto de cuestiones de ese extenso artículo quinto las mantenemos literalmente, salvo cuando habla de la cultura y de la comunicación de los territorios del ámbito lingüístico compartido, que no compartimos, e incluso lo ampliamos más allá, porque el territorio lingüístico compartido supongo se refiere a Cataluña o a Cataluña y Baleares, cuando hablan ustedes de países catalans, y nosotros lo referimos al resto de España, no solo a estos territorios y a estas comunidades autónomas, sino también al resto de España. ¿Perdón? Continúe, señor. Posteriormente, hacemos una mínima referencia en el artículo 6 respecto a las condiciones que se expresan en la exposición adicional tercera, y quitamos la referencia a los 6 meses, como es lógico, para que tenga congruencia el texto. Cambiamos territorio valenciano por comunidad valenciana, que es como se llama estatutariamente nuestra comunidad autónoma. Y respecto al punto tercero, quitamos el especial vínculo de hecho ente público con la Generalitat, por cuanto es un tema que está judicializado y podría traer alguna inseguridad jurídica el mantenerlo allí. En las funciones de los Corts cambiamos un sistema por otro, cambiamos el sistema de los 6 meses por el sistema de las condiciones, nada más, y hemos acabado el articulado. Pasamos a disposición adicional primera, donde también los archivos debían gestionarse a través de gestión directa. Nosotros pensamos que no, que deben gestionarse de la mejor forma posible y de la forma más eficiente posible. Y añadimos una disposición adicional segunda, que habla de que la Generalitat asumirá la gestión, conservación y mantenimiento de la red de transmisión de la señal de titularidad pública, una omisión que nos parece que es importante que forme parte del texto legislativo, porque se dejaba como una laguna y vale la pena regularlo, y que sea la Generalitat quien asuma esa gestión. Y la disposición adicional tercera, que mantiene los condicionantes, las exigencias que se ponen en marcha para que esta
ley pueda desarrollarse absolutamente. Las cuestiones planteadas por el presidente Fabra en su intervención, que no suponga incremento de la deuda pública y, por lo tanto, cumplimiento de la Ley de Estabilidad Presupuestaria, que no suponga minoración de las partidas destinadas a sanidad, educación o bienestar social, que no suponga mayor presión fiscal a los ciudadanos, y luego otras dos cuestiones de pura seguridad jurídica que hablan de que se finalice la liquidación definitiva y de dos pleitos que andan amenazando toda esta cuestión. Una es la inconstitucionalidad planteada en el Tribunal Constitucional y otra el asunto del expediente de regulación de empleo. El resto de cuestiones que figuran en la exposición de motivos hacen referencia a todo lo que he tratado actualmente, y la exposición en el sentido en que el articulado que cambiaba esa exposición de motivos se ha modificado, y como ven, por nuestra parte hay un objetivo claro, que es que hay un nuevo servicio público de radiotelevisión valenciana que es respetuoso con la propuesta establecida en la ILP, y que por nuestra parte estamos dispuestos a tirarlo hacia adelante, a ponerlo en funcionamiento y a que sea un nuevo servicio público de todos los valencianos. Nada más, presidente, muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Castillo. El actual en contra té la paraula l'il·lustre diputat senyor Josep Moreno, del grup parlamentari socialista. Moltes gràcies, senyor president. Els grups de l'oposició, els diferents grups de l'oposició, podríem haver presentat el que s'anomenen esmenes trampa, unes esmenes buides, sense massa intenció, només per haver pogut reglamentàriament i sense ningú problema haver utilitzat torns a favor i haver tingut disposar de temps per explicar el nostre posicionament polític, però no ho hem fet perquè ens varen comprometre i enteníem que una iniciativa legislativa popular que només demanava que legislàrem després, que només ens convocava als partits i al Parlament a legislar després, devia i podia ser respectada en la seva integritat i que no devíem de jugar aquest joc o aquesta bassa. Aquesta és la raó per la qual avui només parlaré jo en el torn en contra i no tots els grups parlamentaris de l'oposició, que no hem presentat cap esmena, cap ni una, al text presentat pels promotors de la iniciativa legislativa popular. La presidència no ha considerat que ens repartirem el temps perquè creu que s'ha de respectar el procediment per evitar qualsevol possible impugnació després en algun tribunal o el que siga. Jo crec que tres persones hagueren parlat en un mateix sentit, no m'imagino jo a ningú recurrint la llei perquè els tres estàvem d'acord amb alguna cosa, però no passa res. Utilitzaré el torn en contra per a repetir una història que jo crec que ja he contat així, però no passa res, la tornaré a contar. En el meu poble, per a il·lustrar alguns comportaments, se conta una història d'una família que tenia un progenitor, un pare poc donat a la responsabilitat i a les bones costums, bàsicament a anar borratxo i de festa contínuament, i conten la història de com la família l'esperava a la porta de casa de matinar, pensant que de matinar ja hauria canviat l'home i ja estaria penedit i tal. L'esperaven a la porta al pare i conforme el pare venia li dient: però tu creus que són hores de tornar? I el pare li contestava, diu: no torne, vinca per la guitarra, aparteu-se. Doncs avui el PP ve a per la guitarra. És la manera en la que se m'acudís més fàcil per a resumir el que són aquestes lamentables i vergonyoses esmenes. Venen a per la guitarra. Quan tots pensaven que ja venien, que s'ho havien pensat millor i que la vergonya per l'episodi del tancament de la radiotelevisió valenciana i totes les seues totes les conseqüències que ha tingut després de destrucció de llocs de treball, de destrucció del sector audiovisual, d'informació sobre el saqueig de la radiotelevisió valenciana. Quan ja pensaven que tot això els havia fet recapacitar, Rus posant-los a caure d'un burro perquè havien deixat els valencians sense tele, en fi, que ninguna altra televisió autonòmica del país, de l'Estat, ha sigut tancada, només ells, Fabra pujar al trampolí, estirar ella soles, i quan va veure que no n'hi havia ou i estava el cadàver allí
escampat contra el Gresite a la piscina, tots els demés presidents autonòmics del PP digueren ja s'ha tirat el tonto, nosaltres no. Ningú més. Quan pensaven que tot això era fruit de que algú, a lo millor, havia recapacitat, doncs no havien recapacitat. Què va? No poden evitar-ho. I ens duen, avui així, un conjunt d'esmenes que són la prova del seu fanatisme. Són fanàtics i no poden evitar-ho. No poden evitar-ho de ninguna de les maneres. El seu fanatisme és el que els ha dut a mostrar de manera claríssima avui el seu absolut menyspreu cap a la voluntat de 90.000 ciutadans i ciutadanes valencianes que varen donar suport a una iniciativa legislativa popular a la que ells han presentat una esmena a la totalitat, no com a esmena a la totalitat perquè no poden, sinó article per article, principi per principi i eix per eix, fins carregar-se-la i desvirtuar-la i dur-la en contra del que és evident amb la lectura d'aquesta iniciativa que era el que pretenien. Menyspreen el rector, menyspreen al president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, menyspreen el senyor Morcillo, rector de la universitat, menyspreen el president de la patronal hostelera de Benidorm, menyspreen a tots aquells col·lectius, persones, al president de la Federació de Bandes de Música, menyspreen a tots aquells col·lectius que han donat suport, a tota la societat valenciana que ha donat suport a tot això, senzillament perquè són molt fanàtics. I com ho fan? Ei, tallar-se ni un duro, la guitarra ben gran. Com ho fan? Posen una esmena, entre altres coses, sobre la violència de gènere. Hi ha que tindre barra. Hi ha que tindre barra i gran. El partit que a dia d'avui ha sigut incapaç de condemnar ni mostrar el seu suport a les víctimes de la violència de gènere en la radiotelevisió valenciana, pot fer-ho, senyor Castelló, en noms i cognoms, li ho agrairíem. Incapaç de condemnar el que va passar allí i donar el seu suport i mostrar la seva solidaritat en les víctimes de l'episodi de violència de gènere viscut en aquesta televisió, esmena la ILP en l'assumpte de la violència de gènere. El partit més pancatalanista de la història del parlamentarisme valencià, que ha treballat de valent per a regalar tot el nostre sistema financer a la banca catalana, que li han regalat el Banc de València al Banc de mon pare, li han regalat el Banc de València a la Caixa, i la CAM al Banc Sabadell, catalanistes. Eixe partit va esmenant coses sobre idioma i treballen perquè l'únic idioma que puga tindre una televisió pública siga el català. Vergonya vos hauria de donar. En lloc de que hi hagi una televisió en la llengua que parlem els valencians. No estan en un duro en deixar ben clar que no volen una televisió pública de gestió directa, pública 100%. I diuen, si alguna vegada és, té que ser privatitzada. I s'assegurem que aquest principi no estiga ahí. Y después diuen, cuando se acabe el hambre en el mundo, cuando los pajaritos canten, las nubes se levanten, haya estabilidad presupuestaria, home, podíeu haver dit, cuando Rajoy confirme a Fabra, també, que pareix que és una cosa més incerta que l'estabilitat pressupostària. És a dir, posen tota una sèrie de requisits absolutament absurdes relacionats en una llei que no estan condicionant la vigència efectiva de cap altre dret. Jo no conec una llei de sanitat que diga cuando haya estabilidad presupuestaria y Rajoy confirme a Fabra, entonces habrá ley de sanidad. No, no. Al dret de la informació i s'està subjecte a no sé qui mos té que dir que ja estamos bien econòmicamente y ya podemos tener televisión. Així que te diuen, televisió ja veurem quin dia. I es veu que algú de repente es va dir, no, home, no, deixa-ho més clar, posa que en la vida tornarà a haure televisió pública, perquè diuen que tindrem televisió pública quan se liquide l'actual
ente Radio Televisió Valenciana. I la pregunta és, home, per liquidar-lo, primer tindreu que evitar que vos dimitisquen els liquidadors cada 3 dies. Algú tindrà que quedar-se el temps suficient per a liquidar-lo. Però, a més, per a liquidar-lo, i això és el que de veritat és ja una tremenda vergonya, per a liquidar-lo, vostès haurien d'haver tingut una empresa que fora possible liquidar. Una empresa que no fora una vergonya de gestió, una empresa que no estiguera plagada de casos de corrupció i d'instruccions judicials per el saqueig que el seu partit ha organitzat. Vostès tindrien que tindre una empresa liquidable, una empresa que no fora un caos, i tindrien que haver pres decisions polítiques per a liquidar-la així. I si vostès tingueren una empresa amb una comptabilitat i una gestió liquidable, que no passa com tantes empreses que 100 anys després encara no s'han pogut liquidar, tots els ciutadans podrien agarrar i anar al seu ordinador. Avui, això ho he fet jo esta matí, ho faig quasi tots els dies, però ho he fet esta matí, a la Conselleria d'Economia i Hisenda, a esta pàgina web, i farien Cuenta General del 2013, i farien clic, i veurien que en totes les empreses està el compte general i està tota la documentació correcta. Ens ja farien entidades de derecho público sujetas al ordenamiento jurídico privado, ente público Radio Televisió Valenciana. I en ninguna només que nixa, 6 mesos després, apareix: a fecha actual no se ha emitido el informe correspondiente de esta entidad. Vostès, els comptes del compte general, els diners que malversaren, robaren i saquejaren en el 2013, no tenen ninguna empresa auditora a dia d'avui que vulgui emetre un informe. No sabem com estan aquests comptes. De què riu? Vol provar a veure en el seu ordinador, a veure si és? Acaba en seguida. I mos diuen que no tindrem televisió pública fins que no s'audite, però si són incapaços vostès d'auditar-la, fins que no se liquide. Per favor, deixen tranquil·la la guitarra, deixen de banda el seu fanatisme i respeten el que 90.000 valencians han decidit que es debata i que s'impulse en aquestes coses, que no és res més que tots ens posem d'acord per a tornar-los un dret que mai se'ls hauria d'haver furtat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Moreno. ¿Torre de réplica? Sí, sí. Para replicar al señor Moreno, señor Garcelló. Gracias, presidente. Mire, a mí lo que me parece una falta de respeto es que diga usted que lo que estamos haciendo con estas enmiendas es cargarnos una ILP que solo se comprometía a legislar después. O no se la ha leído, o no la ha comprendido, o realmente lo que está haciendo es menospreciarla voluntariamente. ¿Cómo que a legislar después? Lo que dice esta iniciativa legislativa popular es que se crea un nuevo servicio público. Eso es lo que dice. Que después se legisle cómo se desarrolla es otro cuento. Esa es otra historia. Y que se plantea en la iniciativa legislativa popular hacerlo con gran participación ciudadana y hacerlo a través de expertos, cuestión en la que nosotros estamos absolutamente de acuerdo y que no hemos tocado para nada. Estamos de acuerdo en la creación de ese servicio público, pero en vez de esos plazos que se establecen, lo que hemos hecho por nuestra parte es establecer una serie de garantías y una serie de condiciones en las que pensamos que se tiene que cumplir. No simplemente el mero lapso del tiempo, sino que estamos estableciendo una serie de cuestiones en la disposición adicional tercera que nos parecen que dan garantías jurídicas a la Generalitat y a los valencianos que en todo este proceso no va a haber algo que les va a resultar perjudicial. Por lo tanto, nosotros no hacemos de menos la ILP. Se lo he dicho en las reuniones que hemos tenido con la comisión promotora, pero a usted le veo la misma falta de seriedad que siempre. Nosotros somos fanáticos, señor Moreno, del Estado de Derecho. Somos fanáticos de no interrumpir con algunas leyes el cumplimiento de otras leyes. Y somos fanáticos de que se cumpla la legalidad en esta ley, como siempre. Ustedes parece que no tengan nada que ver con este asunto y con estos plazos, pero es muy sencillo, oiga.
Y le hago una propuesta. Retiren ustedes el recurso de inconstitucionalidad, señor Moreno. Adelantemos plazos, señor Moreno. Si usted retira el recurso de inconstitucionalidad, quitamos automáticamente una de las condiciones y unas exigencias, porque es lógico que la pongamos. ¿Cómo no la vamos a poner, señor Moreno? ¿Cómo no lo vamos a hacer así? ¿Qué hacemos? Modificamos la ley mientras tenemos esa espada de Damocles que la ponen ustedes a un nuevo servicio público de radiotelevisión. Quiten esa espada de Damocles, señor Moreno. Solo depende de ustedes. Es la voluntad de su partido, la voluntad de su grupo. Eliminar ese riesgo que afecta a la creación de un nuevo servicio público de radiotelevisión. Eliminar ese riesgo que puede que en el menor plazo posible pongamos en marcha un nuevo servicio público de radiotelevisión. Eso es lo que deberían hacer si realmente creen que debemos llevar a cabo un nuevo servicio de radiotelevisión. Mire, respecto a esta cuestión, la ILP no se pronuncia. Oiga, y lo entiendo normal, porque no es algo de lo que deban de preocuparse los de la comisión promotora ni los firmantes. Y no lo digo yo, es que lo dijo el señor Montiel cuando vino a la comisión de peticiones a plantearnos cuál era su voluntad respecto a esta propuesta. Dijo, literal, retornar el dret dels valencians i les valencianes a un servei públic de ràdio i televisió en valencià, plural i de qualitat. Nosotros, de acuerdo. I això, diu, és relativament fàcil. Jo no vaig a dir-los com ho faria. Això és feina de vostès. I això és el que estem fent, senyor Moreno. La nostra feina. La feina de diputats. La feina de veure tot en conjunt. I fer les apreciacions oportunes per a que es complisca la llei i es garantisquen els drets de tots els valencians. Dijo también, nosaltres hem fet una llei que és un full de ruta. No es tracta de impulsar-les a ningú. Pero oiga, ¿por qué parece que esto sea algo absolutamente intocable? Nos han planteado una hoja de ruta. Nos han planteado que ellos quieren tener un nuevo servicio público de radiotelevisión. ¿Qué van a hacer ustedes? ¿Votarlo en contra? No estamos eliminando para nada ni la esencia ni el espíritu de la creación de un nuevo servicio público de radiotelevisión. Lo estamos poniendo en funcionamiento. Nada más, presidente, gracias. Muchas gracias, señor Castelló. Señor Moreno. Senyor president, mire, el que vostès han presentat encobert en aquestes esmenes és una esmena a la totalitat de la ILP. Una esmena a la totalitat que només té un objectiu: evitar i dificultar, en la mesura de lo possible, no ho aconseguiran, que es puga tornar a reobrir. Disfressat en una estratègia ridícula. Jo ja sé que vostès acceptaren la tramitació d'esta ILP perquè si no se'ls cauia el discurs també fals de la apertura, la regeneración, dividir por la mitad la cantidad de firmas para las ILPs, però vostès per què volen dividir per la mitad les signatures de les ILPs i quan venen així les travestixen, les canvien, les adulteren, legislen en sentit contrari? És directament absurd. I ho diu vostè que són garanties. Mire, vostè no té clar que és una garantia. Una garantia de que la televisió siga pública dels valencians independent és posar per escrit que serà de gestió directa. No dir directa o se la regalaremos al amigo que queramos, que és el que vostès han escrit ahí. Una garantia de que la televisió va ser un instrument al servei de la defensa de la nostra cultura, és dir, en la pròpia llei, que serà 100% en valencià, no preferentemente, porque de sus preferencias ya sabemos, y vosotros, puestos a preferir, preferís siempre el castellano. Preferència no, 100% en valencià. Això és una garantia. Senyoria,
fanàtics vostès de la legalitat, home, digue-li vostè al TCJ i a tots els tribunals que els tenen a tots vostès imputats per les diverses causes. Vostès són fanàtics de poques coses, de fet tampoc ha trobat en este temps oportunitat de condemnar els abusos sexuals patits en la radiotelevisió valenciana. De coses que tinguin que veure amb la legalitat, poc. Vostès són més d'amistat. Luis, aguanta. ¿Vale? Y de este no hablamos. Però vostè, fanàtics, amics de la llei, poc. Miren, l'única cosa que evita avui, a dia d'avui, la prestació del servei públic de radiotelevisió valenciana no és el recurs a una decisió que va ser claríssimament inconstitucional. El que ho evita és que vostès mateixa es van suprimir, mitjançant una llei de supressió del servei públic, la seva capacitat com a govern per a prestar-la. Però aquí pretenen prendre vostès per tontos. Sé que els periodistes que estan així estaven i sedien les Corts, els treballadors i els promotors de la ILP estaven i sedien les Corts. Aquí se pensen vostès que enganyen. Avui no n'hi ha un servei de radiotelevisió pública perquè vostès van decidir ser l'única comunitat autònoma, ni Ceuta ni Melilla, l'única comunitat autònoma que no té la capacitat de prestar un servei públic de radiodifusió. Eixa, i no cap altra, és la raó. Perquè vostès han fet el ridícul més estrepitós dins del seu propi PP. Són els únics que se creguen en això de que anaven a tots a tancar-les. Agarraren carrereta i s'estavellaren contra un paretó. De vergonya, de ruïna, en el que en això volen vostès a veure si mig ho apanyen. Mire, senyor Castelló, vostès han deixat arribar això fins ací perquè necessitaven donar coartada a eixa espècie de neteja de cara que vostès volen fer-se, però que no hi ha manera de fer-se-la. Perquè la seva cara està en la cara de tots els treballadors als que els arruïnaren la vida. La seva cara està en la cara de tots els treballadors del sector audiovisual al que vostès han condenat absolutament a la ruïna, perquè han destruït el sector audiovisual valencià. La seva cara, la cara del Partit Popular, està en les declaracions del senyor Rus, posant-los a vostès a caure d'un burro per el que han fet i dels seus alcaldes. Molts d'ells, alguns d'ells inclús han criticat en els seus plens i han votat mocions criticant la seva pròpia dimissió. La seva cara està en la cara de tots aquells valencians que defensen la nostra llengua, la nostra cultura, el dret a la informació i que saben que avui no el tenen perquè vostès els l'arrebataren de manera lamentable, absurda i totalitària. La seva cara, facen tantes coses com facen, no té arreglo. I els la deixarem com ha d'estar el dia en què toque tornar a votar. Gràcies. Gràcies a vostè, senyor Moreno. Senyories, finalitzat el debat de les esmenes presentades pel grup parlamentari popular, anem a procedir a la votació de totes elles. Si algun grup vol fer separata d'alguna, pues la tindríem. No, la presidència està a disposició de lo que diga la comissió. Per tant, en aquest cas, anem a votar totes les esmenes presentades i defensades pel grup parlamentari popular. Vot a favor de les esmenes? Gràcies. En contra? Gràcies. 7 vots en contra i 8 a favor queden aprovades. Ara, senyories, anem a passar a votar l'articulat. L'articulat hi ha 3 títols i hi ha 7 artículos, a banda de les disposicions. Algun grup vol fer alguna separata dels artículos o podem votar els 7 artículos en bloc? Pues, senyories, anem a votar en primer lloc els 3 títols que contenen 7 artículos de l'1 al 7. Vots a favor? Gràcies. Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Pues 8 vots a favor i 7 abstencions, queden aprovats els 3 títols i els 7 artículos. Si es pareix, podem votar ara de forma separada les disposicions addicionals, donat que hi ha unes esmenes que incorporen 2 disposicions addicionals. Per exemple, votem en primer lloc la 1, que és la que figura en el text que estem discutint. Vots a favor de la disposició addicional primera? Gràcies. En contra?
abstencions, 7 abstencions i 8 a favor, queda aprovada. I ara podem votar conjuntament, si no tenen inconvenient, les altres dues disposicions addicionals, la 2 i la 3, que han sigut incorporades a través de l'esmena número 9 del grup parlamentari popular. Si es pareix, vots a favor? Gràcies. En contra? Abstencions? 7 abstencions i 8 a favor, queden aprovades també aquestes dues disposicions addicionals noves. Votem la disposició final primera. Vots a favor de la disposició final primera? Gràcies. En contra? Abstencions? 7 abstencions i 8 a favor, queda aprovada. Votem la disposició final segona. Vots a favor? Gràcies. Vots en contra? Gràcies. La disposició derogatòria única. Perdó. Pues, si pareix, reprenem. Votem la disposició derogatòria única. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Gràcies. 7 abstencions i 8 a favor, queda aprovat. Votem la disposició final primera. Vots a favor? Gràcies. Vots en contra? Abstencions? 7 abstencions i 8 a favor, queda aprovada. Disposició final segona. Vots a favor? Gràcies. Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Per 7 abstencions i 8 a favor, queda aprovada. I ara votem l'exposició de motius per a incorporar-la com a preàmbul de la llei. Vots a favor? Perdó. Hem de votar primer l'esmena... No, perdó, estava votada. Hem votat les 14 esmenes. Repetís. Perdó. Votem la disposició de motius per incorporar-la com a preàmbul de la llei. Vots a favor? Gràcies. Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Per 7 abstencions i 8 vots a favor, queda aprovada també l'exposició de motius. Algun grup vol explicar el seu vot? Molt bé. Doncs tots els grups, de menor a major, per temps de 5 minuts, podran explicar el seu vot. En aquest cas, l'il·lustre diputat, senyor Ignasi Blanco, del grup parlamentari d'Esquerra Unida, té la paraula. Avui tinc poca veu, però molta indignació, perquè este és el segon acte d'una gran estafa al poble valencià. El primer va ser el tancament unilateral, injust i antieconòmic de Radio Televisió Valenciana, que se li va acudir al senyor Alberto Fabra. Recorde, en esta mateixa sala de comissions, el 7 de novembre de 2013, quan va comparèixer Serafín Castellano, aleshores secretari general del Partit Popular, li vaig dir: no li fa a vostè vergonya? No li fa a vostè vergonya tancar la radiotelevisió dels valencians i les valencianes després d'haver dit que defensaria les seues senyes d'identitat? Doncs bé, avui tinc una sensació de déjà vu, perquè estem ací veient com el Partit Popular adultera la iniciativa legislativa popular que va ser firmada per 90.000 valencians i valencianes. Com subverteix el seu espírit, com modifica el seu contingut i com la deixa en no res. I jo, l'única cosa que pense és que vostès no han recuperat la vergonya. Quan parlava el senyor Castelló, quan està moderant el debat i passant a votació les diferents disposicions, esmenes, articulat, exposició de motius, el senyor Maluenda, quan alcen els braç vostès mecànicament per a que sempre el recompte doni 8 vots, el que pensa és que vostès no han recuperat la vergonya. Dos ocurrències del senyor Fabra. Dos ocurrències que vostès critiquen en privat però que després executen en públic. La primera deriva en una aprovació de la llei de supressió del servei públic de Radio Televisió Valenciana i esta acabarà motivant l'aprovació d'una llei del servei públic de Radio Televisió Valenciana. En poc més d'un any vostès, a través d'una llei, el suprimeixen i a través d'una altra llei l'aproven, però el servei públic no està. El servei públic no existeix. Radio Televisió Valenciana està sense senyal, la plantilla acomiadada i l'empresa en dissolució. I vostès damunt amb les seues esmenes fan impossible la seva reobertura en el termini més curt possible. Podíem haver avançat. L'única herència que podia deixar esta legislatura en les Corts Valencianes al dret dels ciutadans i les ciutadanes d'aquest país a la informació, a la cultura i a la llengua
era l'aprovació d'aquesta iniciativa legislativa popular. Però esta ILP no va aprovar-se. Esta ILP ja no existeix. Esta ILP ha mutat en un engendre vergonyant que el Partit Popular va deixar ahir com a testimoni de la seva infàmia. Aquestes esmenes són fem. Aquestes esmenes són vergonya. Aquestes esmenes són indecència. Aquestes esmenes no sols cal rebutjar-les votant en contra. Cal dir que aquestes esmenes són un atac, una falta de respecte a les persones, a les organitzacions, a les plataformes que s'han mobilitzat en defensa del servei públic que vostès avui ampulosament aproven amb un títol completament fals. Des d'Esquerra Unida estem absolutament convençuts de que tindrem un servei públic de Radiotelevisió Valenciana, però no serà amb aquesta llei. No serà amb aquesta majoria absoluta. No serà amb este Consell. No serà amb esta desvergonya. Serà quan les Corts Valencianes recuperen la decència i quan el poble valencià tingui uns representants que de veritat defensen els seus drets i no els seus interessos. Moltes gràcies, senyor Blanco. Il·lustre diputat, senyor Enric Morera, del grup parlamentari Compromís. La paraula. Moltes gràcies, senyor president. El nostre grup parlamentari és fidel amb el que més de 90.000 valencians i valencianes s'han signat per a recuperar el servei públic de Radiotelevisió Valenciana. I el que hem assistit així és a la vulneració d'aquesta petició feta per milers i milers de valencians amb un exercici de filibusterisme polític per part del Partit Popular. És una tècnica específica per a propiciar un obstruccionisme parlamentari. El Partit Popular no vol que els valencians i les valencianes tinguem un servei de radiotelevisió pública valenciana. I avui ho acaba de ratificar amb aquest exercici de filibusterisme polític. La pregunta que avui ens podem fer és per què Ceuta o Melilla o tantes comunitats autònomes tenen un servici públic de ràdio i televisió valenciana i els valencians no. Aquesta és la qüestió. Per què el nostre país no té aquest servei públic? I és per culpa del Partit Popular, que ha demostrat una vegada més la seva antivalencianitat. El Partit Popular ha deixat de defensar els interessos del poble valencià. Ens condena a la misèria, ens condena a la indecència, però ens condena a desaparèixer com a poble valencià. Perquè si no tenim un instrument com la ràdio i la televisió pública, els nostres sectors culturals, el nostre sector de l'audiovisual no poden funcionar. I la pregunta és aquesta. I esta legislatura ha quedat claríssimament demostrada, i en l'exposició del senyor Castelló claríssimament, que són un problema per al poble valencià. Si volem recuperar la ràdio i la televisió pública, podem. Perquè s'ha demostrat el que en el seu dia Compromís va dir, que no se podria liquidar Radiotelevisió Valenciana perquè els bancs acreedors de la societat volen cobrar en temps i forma. I per això han dimitit els liquidadors, perquè no volen cometre il·legalitats. I vostès ens porten a la catàstrofe. Les successives ampliacions de capital de la Junta d'Accionistes, dígase Consell d'Alberto Fabra i de Francisco Camps, per a tapar tot el saqueig organitzat de Radiotelevisió Valenciana que està investigant i instruint i ja n'hi ha imputats un jutjat de Paterna, s'han tapat en successives ampliacions de capital. I els acreedors d'aquestes ampliacions de capital volen cobrar en temps i forma. Per tant, el que seria més raonable, més correcte des del punt de vista econòmic, és paralitzar la supressió del servei públic i posar-nos a treballar per a superar aquest gravíssim error, aquesta gravíssima estafa, aquesta gravíssima decisió d'Alberto Fabra, que serà per sempre més el president designat, ha dit que ha anul·lat la nostra ràdio i televisió valenciana. Això ja ho té.
per sempre més. I per això, lo interessant seria aprofitar esta iniciativa legislativa popular per a que vostès rectificaren. Però vostès continuen impassibles a la demanda. Rectificaren i així n'acabaran. Així n'acabarà com està acabant el seu grup, molts d'ells imputats i alguns ja condenats. Doncs continuaran per ahí. Perquè ja els dic que els que van apretar el botonet per a tancar Radio Televisió Valenciana tindran que donar comptes davant el procés que s'està instruint en el jutjat de Paterna. I no volem judicialitzar els temes, però és que vostès mos obliguen a això. I per cert, totes les sentències favorables per vulneració gravíssimes per part seua i de la seva majoria, precària majoria ja, per vulneració de la Constitució en aspectes de transparència. Allò que seria interessant seria aprofitar aquesta iniciativa ciutadana per a recuperar el servei. Com? Mirant els aspectes legals, que efectivament, des del punt de vista del consens per a que es poguera retirar, si n'hi havia voluntat de consens, el recurs d'inconstitucionalitat que té plantejat el grup parlamentari socialista, això se tenia que fer perquè el que diu aquest recurs és que vostès no poden suprimir un servei públic bàsic com reflexa la iniciativa legislativa popular. Mirar els aspectes legals, mirar els aspectes econòmics. I sobre els aspectes econòmics, escolta, quan mos va costar la seva nefasta gestió? Quan mos està costant ja en termes econòmics? És que mos porten al desastre. Diuen del dèficit públic, si són els campions d'incrementar el dèficit públic valencià i el deute públic valencià, si és que la falta d'ingressos públics per la seva decisió és palmària. Per tant, això és una estafa, és un exercici de filibusterisme polític i és, des del nostre punt de vista, un altre episodi que condena la nostra ràdio i televisió. Però des de Compromís els diguem, si Ceuta i Melilla tenen la seva ràdio i televisió valenciana com Aragó, com Catalunya, com Madrid, com Andalusia, nosaltres el recuperarem tot el mal que han fet i ha fet el Partido Popular d'Alberto Fabra a la nostra autonomia. Moltes gràcies. Il·lustre diputat, senyor Josep Moreno, per explicar el vot de la paraula. Gràcies, president. Senyories, nosaltres s'hem abstès perquè davant d'aquest exercici lamentable de fanatisme i de falta de respecte a la voluntat dels ciutadans, l'únic que devien d'haver fet probablement que no fos abstindre's és eixir-se'n per la porta i no haver participat en aquesta pantomima. Però així no haguérem pogut parlar i estaríem fent algo que no s'ha de fer mai, en la meva opinió, que és abandonar les institucions en les seues mans. Ens quedem, ens abstenim, respetem amb això el poc que vostès hagin deixat del treball, la tasca i la voluntat dels ciutadans que varen proposar aquesta ILP i no participem en algo que en el fons vostès saben que no va a cap lloc. Perquè les seues estratègies de rentar de cara entropessen i tropeçaran sempre en la realitat de les coses. Ni abans el senyor Castelló ni ho farà ara, explicaran a ningú com és possible que l'empresa pública Radio Televisió Valenciana a fecha actual no tenga emitido el correspondiente informe auditor. No ho explicarà. Per què no ho explicarà, senyor Castelló? Me contarà el que s'ha apuntat ahir, el que li han dit, però no explicarà això. Perquè és l'única empresa. Com poden vostès posar com a condició per a obrir-la que hi hagi una situació econòmica acceptable, estable i tal, com ni vostès són capaços d'auditar la situació econòmica de l'empresa que vostès tancaren? Però a qui pretenen enganyar? Vostès entropessen contra el fet de les contínues dimissions dels liquidadors que nomenen, que se'n van perquè no volen ser corresponsables de les il·legalitats manifestes que vostès volen perpetrar en la liquidació, tancament i desaparició de les proves del saqueig que vostès estan organitzant en Radio Televisió Valenciana. Vostès entropeçaran contra la realitat que suposa que afloren episodis lamentables i vergonyosos com l'últim, el lloguer de l'edifici d'Alacant, l'escàndol majúscul que suposa que vostès obliguen als valencians a pagar durant anys i anys un edifici construït en terrenos d'una altra persona, ja averiguarem qui, no es preocupe, que al final serà per a ell.
d'un servei que no presten, d'una televisió que no funciona. Aquesta realitat, tota esta pantomima i tot el que diga vostè, senyor Castelló, no la va a poder obviar. I vostès també ho saben. Apareixeran més realitats que continuaran despullant-los a vostès davant de la ciutadania. Com per exemple la detenció del senyor Ernesto Moreno, que parla de vostès i de la televisió amb més eloqüència que ho podria fer jo. L'últim director general que nomenà el Partit Popular per a la televisió valenciana, ixa que tant estimen i que tant volen i que tant s'han preocupat vostès en les esmenes, no el nomenaren perquè fos un expert en televisió, ni en ràdio, ni en res. Després hem descobert que el nomenaren perquè sí, això sí, es veu que era un expert en saqueig d'empreses públiques, que és el que vostès s'han dedicat durant tot aquest temps. I és l'autèntica i única raó per la que avui estem ací debatent una ILP que els ciutadans indignats per les seues accions respecte al dret, que és un dret que està en la Constitució, per això existeix una radiotelevisió espanyola, per això existeixen radiotelevisions públiques en totes les autonomies, menys en Sicília, en la comunitat valenciana, en la que vostès han convertit en la vergonya, en la Grècia. Grècia i nosaltres som els únics llocs d'Europa on no n'hi ha televisions públiques. És un dret que vostès no poden subjectar a la disponibilitat econòmica. És el dret a saber, a conèixer, a estar informats. El dret a la televisió pública és eixe. El dret a saber com d'incompetents són vostès. El dret a saber quant han saquejat vostès. El dret a saber quan menteixen vostès. I amb eixe dret construir decisions que s'anomenen vots. Eixe dret, el dret a que els veïns del meu poble i la meva comunitat sàpiguen qui és vostè i qui sóc jo, i puguen triar entre vostè, jo, el senyor Blanco o el senyor Morera. Eixe dret vostès no ens el poden donar ni llevar per ningún equilibrio financiero ni ninguna liquidació. Eixes esmenes són una vergonya, eixa ILP que vostès deixen al final una pantomima, i per això, per respecte als que l'han impulsat, s'abstenim i punt. I això no anirà a ningú lloc, com no anirà a ningú lloc ni el seu projecte ni el seu candidat, si és que ho és. Moltes gràcies, senyor Moreno. Ja per a finalitzar el debat, il·lustre diputat, senyor Alfredo Castelló, té la paraula. Gracias, señor presidente. Le reto en primer lugar a que de aquí al día del pleno, a 15 días, no, le reto, búsquelo. Dígame qué artículo de la Constitución es el que garantiza ese derecho colectivo. Dígamelo, por favor. Le reto a que me lo diga, sin trampas, a que me lo diga, a que me lo diga. El derecho colectivo a percibir medios audiovisuales, tal y cual, creo que me lo diga, a ver dónde está recogido ese derecho. Nosotros no solo somos fieles a la iniciativa legislativa popular, sino que además la hacemos posible, y la hacemos posible con garantías. Con las garantías que entendemos que son necesarias y suficientes para que todo este procedimiento tenga responsabilidad. No estoy diciendo que no la tuviera la ILP. Los promotores de la ILP hicieron lo que tenían que hacer, que era ponerla en funcionamiento. Como les he comentado, es exactamente lo que dijo su portavoz aquí. No mos demanen que fem la seua feina. Nosaltres som ciutadans. És que a nosaltres no es correspon. Es correspon a nosaltres, als diputats. No mos demanen com s'hauria de tancar la liquidació, com s'hauria de recompondre l'ERO. Mos correspon a nosaltres. Jo no vaig a dir-los com ho faria. Això és feina de vostès. Efectivament, és feina nostra. Y en eso estem. El problema es que cuando nos ponemos a trabajar, ustedes se ponen de perfil. Ya lo hicieron antes. Lo hicieron muchas veces. Ya lo hicieron cuando se les planteó un documento de bases para el consenso de una nueva radiotelevisión valenciana. Ya lo hicieron, señor Moreno. Por cierto, eso de abandonar las instituciones, he de decirle que tiene usted un reconocido prestigio en eso ya. Tienen una larga trayectoria en abandonar comisiones, en abandonar plenos. O sea, no sé por qué ahora no, pero bueno, debe ser una actuación tan cobarde como lo es la abstención que han practicado respecto a enmiendas que dicen
que son vergonzosas, que son basura o que son una gran estafa. ¿Ustedes se abstendrían ante la basura, ante las estafas o ante las vergüenzas? No se lo creen. Saben que esto lo hace viable. Me pregunta usted por la emisión, la situación económica de la empresa. Respeta la intervención. No, Moreno, sí, lo voy a contestar. Señor Moreno, Es que respete usted la parece intervención mentira como que no lo han sepa. respetado Habla la usted de la de situación económica de la empresa. Le recuerdo. Claro. Señor es que le Moreno, recuerdo que por está en favor, liquidación. no me Señor obligue. Moreno, le recuerdo que esa empresa está en liquidación. Es decir, tiene una auditoría constante de todos los días, señor Moreno. Piense un poquito. Señor Moreno, Es una empresa que señor está en Moreno, liquidación, señor Moreno. Perdone, senyor, És que vamos, perdone un moment. Senyor Moreno, quan vostè ha intervingut, tot el món estava callat. a usted no, señor Corresponga presidente. vostè en el mateix respecte, per favor. Continúe, señor Castelló. Por lo tanto, lo que le estamos planteando es hubo una ley, lógicamente, de supresión, y ahora tiene que haber una ley de creación, pero condicionada a algunas exigencias. Que se lo reitero, no me ha hecho ni caso, no ha dicho nada. Dígalo ahí fuera, en los pasillos. Como aquí no suelen decir nada, díganlo en los pasillos, que es donde se les va la lengua mal. Diga si van a retirar o no el recurso de constitucionalidad. Que eso parece que usted no me haya oído. Díganlo, salgan ahí fuera y díganlo. Sí, vamos a poner al PP en el brete de ver si es verdad que quiere crear un nuevo servicio de radio y televisión pública. Y vamos a retirar el recurso de constitucionalidad. A ver si lo hacen, señor Moreno. Pónganos en ese brete. Pónganos a prueba. A ver si lo hacen. A ver si CGT nos pone a prueba también y retira el recurso sobre el ERE. A ver si nos pone a prueba. Y a ver si acabamos la liquidación, que le recuerdo que comentó el vicepresidente, que debería estar finalizada a finales del mes de junio de este año. Pónganos a prueba, señor Moreno. Porque igual lo que estamos haciendo, si ustedes cumplen con su parte, es avanzar en muchos meses la puesta en funcionamiento de un nuevo servicio de la televisión. Porque le recuerdo que la ILP hablaba de 6 meses. Fíjese qué corto se lo estoy fiando. Si la recuperación económica sigue hacia adelante, no hay que subir impuestos, que la práctica ahora mismo es reducirlos. La ley de estabilidad la cumplimos y tenemos que incrementar deuda y no tenemos que incrementar deuda. Señorías. En ese momento se estarán cumpliendo estas Per favor, cuestiones. señor Moreno. Pónganlo fácil, señor Moreno. No inviabilice la puesta en marcha de este nuevo servicio público. Creo que los he oído a los tres hablar de recuperar de la televisión pública. No habla de eso la ILP. No habla de recuperar ni de volver a poner en marcha. No, habla de la creación de un nuevo servicio público. Ustedes es que siguen a su historia y a su rollo y a lo que quieren entender que es y no es. Y ya está bien de decir que nosotros la recuperaremos. Digan cómo, de una vez. Me acuerdo una vez, un día que salieron todos a barullo, uno que decía, yo la haré con 500, yo la haré con 800, yo la haré pero no sé con cuántos. Pónganse de acuerdo y díganlo. Comprométanse con los ciudadanos de verdad. Digan cómo van a hacer las cosas, como lo hicimos nosotros con nuestro programa electoral, que cumplimos a rajatabla hasta que una Per sentencia... favor, senyor Moreno, senyor Blanco, esquidre a l'ordre per primer volta. Sí, senyor Moreno i senyor Blanco. Pregue, continue la comissió en la mateixa concòrdia que ve desenrotllant-se. Jo entenc que no us agraden les paraules que està dient el senyor Castelló, però per favor, respeten, per favor. Silenci, per favor, silenci. Acabe, señor Castelló. Sí, me gustaría acabar la frase. Cumplimos nuestro programa electoral hasta que una sentencia declaró nulo el ERE por el que ustedes trabajaban, porque se anulara ese ERE y se inviabilizara la televisión. Nosotros cumplimos con la nueva ley y con todas las cuestiones que planteábamos allí. Entre otras el contrato programa, entre otras en racionalizar el servicio público. Ese fue nuestro compromiso y lo llevamos a cabo. Digan ustedes cómo lo van a hacer. Sean valientes y díganlo de una vez. Al final, este proyecto saldrá hacia adelante y saldrá porque hemos sido fieles con esa ILP y el Partido Popular ha puesto las condiciones necesarias para que jurídicamente se pueda llevar a cabo. Colaboren retirando los recursos y verán cómo es posible antes de lo que ustedes se piensan. Nada más, presidente. Gracias. Moltes gràcies, senyor Castelló. Senyories, finalitzat aquest punt, passem al tercer. Designació del membre de la comissió que ha de presentar davant del ple el dictamen d'esta comissió sobre la proposició de llei d'iniciativa
legislativa popular del Servici Públic de Radio Televisión Valenciana. Propostes. Señor Ovejero. Sí, el Grupo Popular propone que sea la vicepresidenta de la mesa, doña María Fernanda Vidal. Per la nostra part, molt bé. Señor Morera. Sí, el señor Ovejero acaba de proposar para presentar el dictamen a la vicepresidenta, señora María Fernanda Vidal. El señor Castelló diu que està d'acord, el señor Morera no li res. Jo estic en contra. Vostè està en contra. I faig una altra proposta. Està en el seu dret, està en contra. Sí, me propose jo per a presentar jo el dictamen i per a explicar-li al ple de les me pareix coses què ha passat amb perfecte. aquesta ILP. Me pareix Com s'ha perfecte. subvertit completament l'esperit i com s'ha Perfecte. modificat el seu contingut. Perfecte. Jo li explicaré al ple. Sí, sí, ja ho ha dit, senyor. Ja la sabem vergonya que vostè se proposa i se recolza. Señor Morera. Y apoya al señor, o se presenta vostè també. Pues és que vull que es grave, per favor. I no tinc cap inconvenient de recolzar el senyor Ignacio Blanco. Perfecte. Entre altres coses perquè està més en sintonia en el que defensa. No m'explique per què, és la seva decisió que és legítima i adequada. Al seu criteri, clar. Senyor Rubio, señor Moreno, en contra. ¿Recolza la proposta que ha fet el senyor o simplement en contra? En contra. Perfecte. Entonces, el Grup Popular falta pronunciar-se sobre la proposta del grup d'Esquerra Unida. Perfecte. Per tant, per majoria absoluta queda aprovada la proposta que ha fet el senyor Castelló i serà la vicepresidenta, il·lustre senyora María Fernanda Vidal, qui presenta el dictamen davant del ple. Passem al quart punt de l'ordre del dia, que és